per la ciutat de Santa Coloma de Gramenet i especialment per l'espai de la CIBA, que és on articulem les polítiques d'igualtat, de la promoció de la igualtat de gènere i de les oportunitats entre homes i dones, acollir la formació que ofereix l'Observatori de Dona, Economia i Empresa és molt important. De fet, hem inaugurat la formació sobre plans d'igualtat. Considerem que per les empreses en clau reputacional és importantíssim, però no només això, sinó que ens ajudarà de manera definitiva a millorar la productivitat de les nostres empreses, treballar amb valors molt més col·laboratius i, en definitiva, millorar la nostra economia. La CIBA treballa per promoure la igualtat a partir de la formació i les competències que les dones han de tenir per incorporar-se al mercat laboral i sabem que això, en clau de la nostra ciutat, incrementarà el nivell de rendes i, per tant, podrem ser una ciutat molt més competitiva i alhora igualitària.